El que significa és tenir a la nostra disposició bicicletes elèctriques a tota l'àrea metropolitana. Bàsicament, un ciutadà o una ciutadana de Viladecans pot agafar la bicicleta a Viladecans i deixar-la a qualsevol altre municipi i a l'inrevés. Per tant, el que guanyem és un vehicle de mobilitat sostenible que fa molt més còmode els trajectes i que permet incrementar la millora del transport a la nostra ciutat, com s'ha fet amb el carril d'autobús que hem fet amb la transformació de la C245, ara la posta en marxa també d'aquest en bici i també aviat la posta en marxa del nou bus express.